Hola a totes i tots, som en Xavier López, formador de Ipstein, i anem a veure com podem crear plantilles per enviar correus dins Gmail. La primera opció, que per defecte no ve, és que hem d'habilitar les plantilles. Hem d'anar a les eines, anem a tota la configuració, vale? I opcions avançades. La segona opció són plantilles i l'hem d'activar. Pitjam activar i deixar els canvis. Una vegada ja tenim activades les plantilles, hem de redactar un correu tipus. Per exemple, posem assumpte. A nosaltres ens agrada molt convocar a tots els alumnes i el que farem serà fer un correu base per convocar els alumnes. Pues, posem, per exemple, tutoria. Tutoria individual. I aquí posem hola. I aquí podem posar dilluns a les 14 hores farem la tutoria anatomia. Aquí teníem el nostre correu base. Si vos fixeu aquí baix tenim els tres puntets que ens posen més opcions. Si el clicam, mireu, aquí tenim plantilles. I tenim, insereix la plantilla, deixa l'esborrany com a plantilla o suprimeix la plantilla. Nosaltres posarem deixa l'esborrany com a plantilla. Se mos surt aquí i podem posar deixa com una plantilla nova. Clicam, ens demana un correu, posarem tutoria individual i deixar. Vale? Ara nosaltres tenim aquest correu que és el base, que ja no ens interessa, el podem eliminar. I quan vinguem a redactar un correu, si anem als tres puntets, plantilles, tenim aquí tutoria individual. Fixeu-vos, clicam i ja se mos ha obert. I nosaltres només hem de pitjar, per exemple, la direcció del nostre correu, del nostre destinatari, que seria alumne 4 de prova. Clicam enviament i ja s'ha enviat. Si anem a l'alumne 4 de prova, refrescam la seva pantalla. Com podeu veure, ja ha rebut el nostre correu de tutoria individual. I així el podríem fer en les plantilles que vulguem, les tindrem ben organitzades i ens estalvia bastant de temps a l'hora de reenviar un correu.